Hola i benvinguts a la Casa del Joc. Ens trobem al Festival Ludivers, el 8è festival del joc i de les cultures de la imaginació. Avui, aquí a Girona, farem una volteta, veurem els diferents espais i també dir que nosaltres hem participat a l'apartat dels talks i hem fet el primer directe del canal de Twitch. Si voleu veure, us deixem aquí a la descripció perquè tingueu l'enllaç del vídeo en el qual hem participat nosaltres. I ara sí, si ens acompanyeu, entrem a veure què s'hi cou aquí dintre. Doncs estem a Ludivers, a la 8a edició d'aquest Festival de les Cultures i la Imaginació. Estem a Girona, als Jardins de la Devesa, un lloc espectacular que hem emplenat de joc, d'activitats, i tot està organitzat en diferents planetes i a cada planeta trobareu un tipus d'activitat, un tipus de joc diferent. Tenim, per exemple, el mini planeta, on tenim espais per nens i nenes més petitons que poden jugar al terra, moquetes. Tenim també el planeta Click and Dit, on hi ha consoles i jocs més aviat tecnològics. Tenim també el planeta Juganer, que està ple d'editorials ensenyant els seus jocs de taula. I tenim el planeta Imaginari, un planeta també on jugar amb el menjar, en fi, molts espais on poder jugar de diferents maneres. I també tenim un espai on parlem sobre joc i la importància de jugar, que és l'espai de Ludivers and Talks. Cada any al maig fem aquest festival aquí a la Devesa i us convidem a venir, a passar-ho bé, a jugar i a passar un dia esplèndid. Fins aquí el Festival Ludivers, nosaltres ja marxem i és hora de plegar, com podeu veure. Us deixarem aquí a la caixa de descripció del vídeo un enllaç per si voleu veure més coses del Festival Ludivers i us acaben d'entrar les ganes per poder venir l'any que ve a visitar-ho. Nosaltres segur que hi anirem. Què més dir-vos? Que també en aquesta caixa de descripció del vídeo us deixarem un enllaç de l'Aixeta, que és una cosa que acabem d'obrir perquè si ens voleu donar suport, a partir d'allà ho podeu fer-ho. I per acabar, i ja acomiadar-nos del vídeo, si ens voleu donar un like i subscriure's al canal ens ajudarà moltíssim. I res més, fins aquí el vídeo del Festival de Ludivers i esperem que ens veiem en el proper vídeo. El del Peter Parker? No sé com ho fa el Spider-Man 3, m'has gravat, no? Molt bé. No, a més si edita ell, ho ficarà al principi perquè es vegi i tal.